Talleu, és bona. I tant! I a més, ara ja han decidit que la Laura serà la meva successora al partit. Per tant, ja em puc dedicar al 100% a la meva nova feina. Fer els carnets del Club Superrepública. Fiu! Passa'm la purpurina, sisplí. Sí, però ara junts tenen un altre problema, no? Me'n vaig. No puc més. M'he buidat. Bye, bye. Hasta el ratito. Elsa, Elsa, tu has pensat bé? Encara recordo quan eres la jove pipiola d'en Mascolell. Sí, i si no marxo, em quedaré calva com ell. Elsa, no n'hi ha, per tant. Només han plegat el president i el secretari general del partit. Les enquestes de Barcelona ens donen gairebé per sota de la CUP. El CNI té totes les nostres fotos del mòbil dels últims 4 anys. I la República, que és l'únic que ens uneix, sembla ser que ara per ara no serà possible. No hi veig el problema. Gent jove, petou! I qui serà el candidat de Barcelona, doncs? Estem pensant en Sang Nova, una persona que rejuveneixi la ciutat, li doni energia. Ei, què tal? Soc Xavier Trias. Yo, yo, motherfuckers. Rejuvenir? Però si aquest home té 75 anys, encara que li posi la gorra al revés. És cert, té 75 anys, però tenint en compte que l'Ernest Maragall en farà 80, ell és un pipiotle. Bum! In your face! I quina proposta té? Pistes de petanca a cada cantonada? D'entrada, treure tots els carrers que tinguin herba. A veure, la ronda de Guinardó, fora. El Rocafort, fora. Ramon Turró, vés a la merda. A partir d'ara, tots els carrers de Barcelona es diran Diagonal. I si el Trias falla, tenen algun candidat alternatiu? També sona el nom d'Artur Mas. Artur Mas. Artur Mas. Artur Mas. Artur Mas. Pel que calgui, sí, sí, sí. Però que consti que en cap cas estic desesperat per ocupar un lloc de poder. Artur, només era una possibilitat. Si no hi ha res en ferm. Possibilitat. Ell s'ho perd. Petes, petes, petes. Petes. Petes.